Este és el riu Xúquer, el riu més important dels valencians. Font de vida, d'història i de cultura per a pobles sencers. I el que veiem ací al període invernal a la Sud Antella costa de creure. En ple hivern, quan un riu natural, amb l'ajuda de les pluges, hauria de baixar amb força, pràcticament tot el seu cabal queda encaixonat dins d'un sequiol d'uns pocs metres d'amplària. Uns pocs metres per a un riu que ha modelat el territori durant segles. On hauria d'haver un llit viu, només queda un canal estret. Esta imatge és la conseqüència directa d'anys de sobreexplotació, de captacions excessives, moltes il·legals, i d'una gestió que exigeix al riu molt més del que pot donar. El Xúquer s'ha convertit en un recurs explotat fins al límit, amb cada vegada menys aigua, menys vida i menys capacitat de recuperar-se. La imatge d'un model que prioritza l'ús intensiu de l'auia per damunt de la salut del riu. Un model que ara, amb la signatura del nou conveni del Xúquer-Vinalopó, assigna més aigua de manera fixa anualment. Aigua que el Xúquer no té. El Xúquer no pot més.